I ara aquí farem un exemple d'homotècia manualment. Tenim un triangle, aquí tenim el punt de referència de l'homotècia. Si K és 1, o sigui, el primer que hem de fer és traçar rectes que vagin del punt de referència de l'homotècia als vèrtexs. Val. Llavors, si ens diu que l'homotècia K és 1, vol dir que d'aquí a aquí ha d'haver-hi la mateixa. Aquí estaríem fent la mateixa figura. Si K és 2, vol dir que la distància que hi ha entre el vèrtex A i el punt de referència, O, ha de ser multiplicat per 2. O sigui, per tant, si d'aquí a aquí hi ha 5,8, doncs hauríem de fer 11,6. 11,6 respecte al punt de referència, 11,6. I aquí tindríem el A'. Aquí el mateix, aquí li diem B, de O a B hi ha 4, doncs hauria de ser 8, perquè és K igual a 2, sí? O sigui, el doble de distància. Si la K és 1 és la mateixa distància, si la K és 2 és el doble, si la K és 3 és el triple. I aquí el mateix. Mesurem d'aquí a aquí. 6, 7, doncs serien 13, 4. 13, 4. Això seria el punt, li hem dit C, doncs aquest seria el C'. Uniríem això. Val. I aquest seria la figura que ens quedaria després d'aplicar una homotècia de K2. Sí? Sempre que la K sigui superior a 1, la figura original es fa més grossa. Si la K és inferior a 1, la figura es fa més petita. Això faríem una K de 0,5, faríem al revés. Si aquí teníem una distància de, no sé si hem dit de 5,8, doncs hauríem de dividir-ho entre 2. D'acord? I així amb tots els vèrtexs.